El casino de Mallorca de Calvià ja té l'autorització del govern per traslladar-se a Port Pi, centre. I possiblement no ho farà a final de l'any que ve. Però les quatre patronals del joc ja han anunciat que presentaran un recurs davant els jutjats, ja que consideren que els farà competència deslleial. El Gran Casino de Mallorca podrà traslladar-se a Port Pi. Ja té l'autorització de la Conselleria d'Interior i ara només falten les llicències per adaptar els seus serveis als locals dels multicinemes del centre comercial. El nou casino disposarà de més de 2.200 metres per instal·lar-hi sales de joc, màquines escurabutxaques i ruletes, entre altres. L'únic requisit que ha de complir la propietat és que s'ampliï la plantilla en un 26%. Els propietaris es mostren satisfets perquè a Palma hi ha més demanda de joc que a Calvià. Però les patronals de bingos i sales de joc més petites no han tardat a reaccionar. Consideren que s'hauria d'haver fet un concurs públic i que el nou casino els farà competència deslleial. Per això presentaran un recurs als jutjats. Per la seva banda, el gerent del casino assegura que disposen de tots els informes favorables de la conselleria i que, a més, les seves clienteles són diferents.